Sí, és molt important fer un acte d'acomiadament. Des de temps ancestrals, l'home ja feia rituals de comiat als seus éssers estimats. Perquè un acte de comiat, sigui el que sigui, sempre té una càrrega de simbolisme molt important. Simbolitza l'expressió de totes aquestes emocions que no es podrien expressar d'una altra manera, amb aquest ritual que nosaltres carreguem de valor i li donem tot el sentit per fer aquest acte. Són un acte social. Ens acompanyen sempre els éssers estimats, família, amics, coneguts. I això és molt important perquè ens dona idea de que no estem sols, de que estem recolzats per gent que ens estima i que estimava a la persona que hem perdut.